Això de ser voluntari és una cosa que és com, per exemple, com explicar, que t'expliqui un esportista, no? Aquell moment que dius, he guanyat. Llavors, esclar, dius, són sensacions que t'apropen a la felicitat, no? Són moments que et deixen gaudir aquella estona, la seva presència, i clar, t'hi trobes bé, t'hi trobes a gust, perquè és una cosa que t'omple, no? És una actitud que t'omple, això de ser voluntari, per almenys a mi personalment, perquè no esperes res a canvi, i al final reps molt, i és molt bonic. Jo recomanaria que els tractessis com si fossin persones normals, com tractaries a un amic, com tractaries al teu fill, com tractaries... perquè és que ells se senten, a més ells ho noten, jo crec que noten que els hi tens una... A més són molt espavilats i realment capten si els tractes d'una manera o d'una altra i tu els has de tractar, jo crec, realment com persones del teu voltant. La gent, jo crec, de la meva generació, per exemple, fa molts anys que ja els tens ells han baixat molt al poble, s'han integrat al poble, van a comprar, surten a passeig, han baixat al cinema, vull dir... Llavors, esclar, ja els tens com unes persones del poble. Saps que tenen una discapacitat, però ja la gent ni se'ls mira malament, ni allò que dius, se'ls enriuen, saben que són de Sant Joan de Déu, que tenen un problema, i ja està. Si et demanen el que sigui, o et pregunten o et parlen, mires d'ajudar-los i d'atendre'ls i cap problema, vull dir, superbé, vull dir, jo crec que estan molt integrats.